la Teresa de Xocolates Fargues. Els orígens de Fargues són del 1827 i ens dediquem a la xocolata, a fer bombons artesans, rajoles i de tot això, nosaltres. I els nostres productes, doncs, els reis són el de fruits secs, el d'ametlla, avellana, i els trufats. Després també està la guinda al cunyat i els licors. La problemàtica del sector és que, clar, no és com anys enrere, que hi havia molts compromisos, que tothom, no hi havia una crisi com hi ha ara, i això fa que molta gent no baixi a comprar ni tingui tants compromisos com abans. Però el problema és que molta gent no baixa per aquesta part, perquè hi ha massa gent potser, perquè hi ha massa turisme, que això també passa molt, i hi ha gent que es nega a baixar perquè tanta gent a vegades els agobia. A vegades no tenen temps d'anar a comprar les hores que nosaltres tenim obert. Potser hem d'arribar a més gent i abarcar més espais amb la botiga online, la botiga Socium,